Els nominats a millor actor secundari són... Bueno, me cambio y nos vamos, ¿vale? Vale. Si vous voulez quelque chose, Juliela. Àlex Brendemühl per Madre. Vous êtes ici? No. Para ya. Aixeca, aixeca el braç. Àlex Moner per La hija de un ladrón. Caballeros, legionarios, ¡viva la muerte! Eduard Fernández per Mientras dure la guerra. Te digo más, me quieren estos y los otros, los rojos. Y me quiere todo el mundo. Me quieren hasta los catalanes. Me levanto con Dios, me acuesto con el demonio. Enric Auqué per Quien a hierro mata. Yo soy el mejor, como eso es obvio. ¡Que no me toques, joder! I el Gaudí, a millor actor secundari, és per... Enric Auqué, per... Quien a hierro mata. Doncs ha nascut una estrella i es diu Enric Auqué, sens dubte l'actor revelació de l'any. I abraçada, obligada, amb Àlex Moner, íntim amic d'ell, també nominat avui per aquest secundari. Aquest jove narcotraficant que interpreta Quien a hierro mata és francament... Hola, gràcies. Gràcies, acadèmics, de veritat, moltes gràcies. Bueno, gràcies Oriol Maimó, gràcies Paco Plaza, gràcies Vaca Films. Vull fer una cosa que em fa molta il·lusió, crec que a la meva família també li farà molta il·lusió si ho faig, a la meva germana que està aquí. Jo sóc de l'Empordà, sóc del Baix Empordà, vaig néixer a Verges, a cavall entre Verges i Rupià, i allà hi havia... Em vaig fer gran i hi va haver un moment a la meva vida, quan era petit, que hi va haver una senyora d'allà, de mans gastades de treballar a la terra, una senyora amb molta vitalitat, amb molt d'amor, molt seca també, molt típic de la gent d'allà, d'aquella edat sobretot, que sense que ningú li demanés em va fer d'àvia, a mi i a les meves germanes, als meus cosins, i ara ja és morta, però li vull dedicar aquest Gaudí a la Maria Carreter, a la Ia. T'estimo, Ia, gràcies per haver aparegut a la meva vida, perquè si estic aquí també és per tu. I... gràcies. Gran... Àlex Moner, gràcies per la fraternitat d'aquest temps, per la companyia. T'estimo, germà. Ets el meu germà, tio. T'estimo. En aquesta pel·lícula, Espitós i taquicàrdic, i a la sèrie de Letícia Dolera, La vida perfecta, també se surt com a jardiner amb discapacitats intel·lectuals. Les nominacions...